Benvinguts. Avui tenim una simulació d'una màquina autoexpendedora, en aquest cas com una d'estes de cafeteria per preparar cafès, que té una pantalla i els botons per triar els productes. Aquí el que ha aprofitat és la connexió de la pantalla LCD, igual que les pràctiques anteriors. Tota aquesta part està exactament igual, tot això d'aquí. Si teniu el circuit fet les pràctiques anteriors, doncs simplement feu duplicar la LCD i podeu afegir simplement els botons dels polsadors. Els botons els he posat amb aquesta disposició que es diu pull down, la qual em garanteix que si ningú apreta el botó, la lectura que tindrà a través d'aquest cable de color verd serà 0. Fins que algú apreta el botó, que aleshores els 5 volts d'aquí passaran aquí i aleshores arribarà una lectura de 1. Doncs la connexió es fa amb una resistència gran, 10.000 ohms, i aquí connectem a massa. Tot igual en el segon polsador. Un cable positiu, un cable negatiu, la resistència entremig de 10.000 ohms i aquest d'aquí. Un d'estos cables el posarem al set, aquest d'aquí que se m'ha posat, el llevo, i la connexió d'un polsador l'he posat al 7 i l'altre al 8 perquè els altres els tenia ocupats i no he volgut tocar res de com tenia el display. 7 i 8, i ja ho tindríem tot igual. Aleshores anem a veure com està fet el codi. El codi per a fer això hem aprofitat coses que hem vist en la de textos llargs. En el vídeo de textos llargs doncs aprofitem coses i ja podem anar inventant-nos. Per exemple, aquesta. Tenim coses molt paregudes a les pràctiques que hem fet. Tenim primer la llibreria, primer les pins de connexió 12, estos d'aquí que hem connectat el 12, l'11. Aquí ho indiquem, les connexions, i aquí en el void setup li poso un primer missatge de començar la pantalla quan connecto. Jo he posat aquí benvingut a la cafeteria, benvingut en la línia de dalt, a la cafeteria en la segona línia, i durant 5 segons apareix aquest missatge com volen dir que comença la màquina a funcionar. Després el pin mode, com són digitals, els he declarat com a entrades, són entrades digitals que seran o 0 o 1. I jo li dic al void loop, anem a fer un poc més gran perquè ho veieu encara millor. Aquí en el void loop, veieu que tot això està igual que en els anteriors, l'únic que ha afegit seria això, i la frase inicial, i aleshores anem a veure el void loop. Primer li dic, esborra tot el que estigui escrit. Me borraria lo de benvingut a la cafeteria. I li dic que comenci a escriure, per exemple, en la línia de dalt, tria el producte que vols prendre en la línia de baix. Que espere, per exemple, 2 segons, i després, en la segona pantalla, em diu, m'informa que hi ha cafè o té, i em diu, què t'aveix? I això es va repetint contínuament, tria el producte que vols prendre, hi ha cafè o té, fins que algú apreta un botó. O bé apreta el botó del cafè o del té. Si apreta el de la dreta, és el del té, els que estava connectat al 7, i ens sortirà una pantalla inicial de has triat té, un preu, 0,40 euros, el que siga, i després d'un temps, 5 segons, li dic que el té està en procés. Després de 5 segons li dic recolleix el producte, el seu té, i que acabe. Quan acabe, torna a sortir que hi ha cafè o té, que t'aveix, torna a sortir el missatge, fins que algú apreta algun botó. Si algú apreta l'altre botó, que és el 8, te sortirà has triat cafè i el mateix. Tot còpiament el mateix, però ara l'únic és en cafè, en lloc d'entre. Aquí se podria afegir, si volguéssim fer-ho més real, el projecte un poc més elaborat, tindríem que posar que mentre està fent el procés, aquest en procés, mentre fa aquest delay, li podríem dir que estiga calentant una resistència, que estiga engegant un motor durant X temps per afegir més cafè. En fi, aquí tenim que anar indicant-li les màquines, com han fet en els servos o en el motor de corrent continu, que és el que volem que faci, perquè així faria alguna acció de preparar el cafè realment. Faria falta afegir aquí les instruccions. I el tema de les monedes, se podria afegir un segon polsador, que seria quan es valida que s'ha fet l'ingrés de les monedes correctament,
doncs un altre polsador que li donaria el vistiplau per a començar a preparar el te o el cafè. Veieu que no té molt més el que és el tema del codi i és com si tinguéssim pràcticament com un menú i un submenú. Anem a veure com funciona la màquina aquesta. Tenim aquí que comença la simulació i sortirà benvingut a la cafeteria durant 5 segons, 3, 4, 5 segons, i ara diu, tria el producte que vols prendre. Hi ha cafè o te, què t'avellis? Tria el producte, i així contínuament estaria sortint aquest missatge, que això ho haureu vist en moltes d'aquestes màquines, que va canviant un poquet o a vegades es queda fix, això segons com es programa. I aleshores apretes el botó quan tu vols alguna cosa, doncs aquí tindríem que posar un text perquè la gent estigui informada, però com nosaltres ja ho hem programat, me sembla que aquest era el del te, apretem el botonet o el del cafè, no me'n recordo ara, apretem el botó, i era el del cafè, el 8, el de la dreta em surt, has triat cafè, 0,40 euros, posaríem les monedes, i diu cafè en procés, ara estaria preparant-lo, i aquest cafè que és superràpid, ja podem recollir-ho i ens dona un temps i després ja podem tornar a començar. Triar el producte de cafè o te, que t'avellis, triar el producte, i ara si veu un altre, apreta el botó aquest, que és el del te, doncs apretem el del te i em sortiria el que volem. Em surt, has triat te, 0,40 euros. I així tornaria a preparar-lo, té en procés i així aniria preparant-lo. Doncs aquí teniu com funcionen aquest tipus de màquines automàtiques que cada vegada n'hi ha més i veieu que no té tampoc tanta complicació de com es programen. Pues espero que poguéssiu fins i tot millorar-lo aquest. Moltes gràcies per la vostra atenció.